El programa Apropa Cultura, que ofereix visites i activitats a persones en risc d'exclusió social, es consolida i creix amb la incorporació de 6 museus de la ciutat a l'oferta de música i teatre que hi havia fins ara. El MACBA és un dels museus que s'assuma a la iniciativa i ofereix visites comentades com aquesta a un grup de discapacitats intel·lectuals dels tallers Bellvitge. Les visites són dinàmiques i la interacció entre l'educador i els participants juga un paper clau per estendre la cultura a tots els àmbits de la societat. Què són això? Soldados. Són soldats. Són soldadets. Sí. Us podeu agafar, eh? El programa Apropa Cultura va néixer l'any 2006 a l'Auditori per facilitar l'accés a les persones en situació de discriminació a la programació musical a un preu màxim de 3 euros. Des de llavors, 39 equipaments culturals s'han adherit al programa i només l'any passat 11.000 persones van assistir a les activitats programades. S'adreça a centres socials, associacions i serveis socials d'ajuntaments que treballen amb persones que estan en situació de discriminació en situació de risc d'exclusió social. Els museus també ofereixen visites inclusives en grups de públic general, la qual cosa contribueix a fomentar l'autonomia de les persones. Fracassaríem si fóssim capaços de fer la millor cultura del món, però ens oblidéssim de la inclusió social. I també fracassaríem en les polítiques d'inclusió social si deixéssim la cultura, en deixéssim la cultura al marge. No? Apropar l'art, la cultura i altres esdeveniments a les persones que estan en situació o en risc d'exclusió social té molt i fa molt per la cohesió social d'aquest nostre país. A més del MACBA, a partir d'ara també el CCCB, el MANAC, el Caixa Fòrum, la Fundació Miró i el Museu Picasso oferiran aquestes experiències culturals que busquen que tothom formi part del món cultural.